L'OCM Terrassa, l'embrió de l'OCM Terrassa, comença aquest estiu, quan jo estava precisament treballant a Kènia, i rebo un correu de l'Enric, de la plataforma del Deute Terra, no sé si rebo jo un correu, jo el contacto per la seva feina, que ell és treballador de la Federació Catalana d'ONGs, a mi m'interessava la informació, i a partir d'aquí comencem el contacte. Arrel d'això, ell mira el meu perfil i veu que jo ja havia treballat en temes similars. Jo vaig estar l'any passat fent una beca amb la Fundació Encibio i llavors jo estava treballant amb Què hacen los diputados, que és un bloc de monitorització del Parlament Espanyol, i a més, Cibio porta els projectes de Tu derecho a saber i d'on van mis impuestos, que serveixen per fer peticions d'informació i per a conèixer i per saber què fan el pressupost municipal. Ells estan construint l'OCAX, que l'OCAX és l'eina informàtica a partir de la qual es construeix l'OCM Terrassa, i m'escriu doncs, per demanar assessorament, que els ajudi i tal. Jo, de seguida que veig el projecte, m'enamoro de l'OCAX i m'enamoro del concepte dels OCMs, perquè considero que a moda local és molt interessant aquestes coses, i de fet inclús amb la Fundació Cívio havíem parlat alguna cosa d'intentar portar Tu derecho a saber i fer un kit de periodistes, un kit del periodista local per la transparència, per fer, i realment aquesta eina és el que estava buscant i és una cosa que jo ja tenia al cap des de feia molt de temps. Aleshores, com neix? Després de l'embrió i després d'aquesta xerrada amb l'Enric, jo per motius laborals no em podia fer càrrec d'aixecar a l'Observatori Sol, primer fem una reunió on també hi participa el Reixit, que porta l'info tal qual, i llavors veiem, els dos tenim ganes d'enxecar-ho, però no podem arribar. Aleshores, hi ha uns membres del procés constituent que no sé exactament com contacten amb l'auditoria per obrir un observatori municipal. L'auditoria, com que ja em coneixia a mi, em contacta i em diuen: "Ei, Edu, que aquell projecte que tu volies fer però que no tenies el temps de fer-lo sol, hi ha tota una gent que també ve amb tu a sumar." I llavors aquí va ser el moment de dir: anem-hi a per totes. I ara fa, doncs, ens vam presentar ara a principis de maig, el 8 de març, ens vam presentar a la Treu Terrassenc, hem començat a funcionar, tenim ja 3 preguntes al sistema web, que entraran aquest dimecres dia 27, 28, no, ara mateix patino, entraran a l'Ajuntament, tenim els pressupostos oberts i un grup on cada vegada es va sumant més gent, on a més tenim previst començar un grup de treball del pressupost municipal, que vol dir, és a dir, ens reunirem cada 2 setmanes per analitzar el pressupost municipal i anar entenent, i llavors jo també el que volia llançar aquí és una idea que jo llenço a tothom i que jo seré el primer en fer-ho, que és dedicar a la setmana, anar-hi pensant i intentar a la setmana fer una pregunta a l'Ajuntament. Només una. Poden ser preguntes molt senzilles, com quants cotxes té l'Ajuntament, quants telèfons mòbils i quin és el cost mitjà d'aquests telèfons mòbils, quants treballadors té. Qualsevol pregunta que us acudeixi és molt bona per fer-la. I aquesta informació és vàlida. Per tant, jo us convido que cada setmana aneu pensant preguntes que tenim a fer a l'Ajuntament i li pregunteu. Perquè comencem a agafar aquest hàbit, l'Ajuntament agafi l'hàbit de respondre i cada vegada sapiguem més. Importantíssim pels ciutadans saber què és el pressupost municipal. El pressupost municipal és bàsicament el que fa l'Ajuntament, administrar un pressupost i legislar perquè aquest pressupost sigui efectiu. I llavors aquesta eina ens permet conèixer els pressupostos municipals i ens permet fer preguntes sobre ell, i no només sobre el pressupost municipal, sinó sobre tot el que incumbeix a l'Ajuntament. Les perversions més grans del sistema és el llenguatge i la manera en què estructuren la informació. És a dir, moltes vegades tu fas preguntes a l'Ajuntament i ells et diuen que o A, aquesta pregunta està formulada incorrectament, o B, que aquesta informació ja està. Però aquesta informació potser no està accessible, no està al lloc lògic on tu pensaries, sinó que està en un munt de PDFs dins d'una pàgina que ja t'arriba a través de 14 clics i llavors és molt difícil d'accedir. I llavors, però ells es lideren amb aquestes coses. Nosaltres ja hem obert aquesta informació, però ja m'obrir la informació no només significa que estigui a la web, sinó que hi puguis arribar. Aleshores, per fomentar i per ajudar a la ciutadania a que arribi aquests pressupostos, a que arribi aquesta informació, nosaltres també tenim l'OCM, no? Que ens ajuda, que ens dona una visibilització dels pressupostos, que nosaltres mínim anem obrint per mostrar cada vegada més, i llavors i el ciutadà pot interactuar amb aquesta visualització dels pressupostos fins on està obert i de forma anònima. Anònima i sense registre. Aleshores, per fer preguntes necessita ser un usuari registrat. Bàsicament perquè tingui un seguiment, poder-te avisar quan l'Ajuntament en respon i tenir un control d'aquesta pregunta. Però l'usuari pot ser anònim. És a dir, nosaltres no demanem ni un NIF ni un nom real. Qualsevol persona amb interessos o si m'interessa d'obrir l'Ajuntament pot entrar a la nostra pàgina, fer-se un usuari públic o anònim i preguntar. Nosaltres el que farem a la pregunta és assessorar-lo. Què vol dir assessorar? Hi ha unes formes de preguntar molt més eficients que les altres. Què vull dir amb això? No has de qualificar mai i has d'evitar fer preguntes que puguin ser respostes fàcilment. Aquí moltes vegades la trampa està en preguntant els criteris.
posaré un exemple que precisament ha sigut la primera pregunta que hem rebut, que la primera pregunta que ens van fer és: l'Ajuntament té previst començar a treballar en banca ètica? La veritat és que la pregunta és molt interessant, però l'Ajuntament té una forma molt, molt fàcil de respondre a aquesta pregunta. Si et respon sí, ho estem pensant, la pregunta està resposta. Aleshores, com hem de girar aquesta pregunta perquè l'Ajuntament ens respongui el que volem? La pregunta és: quins són els criteris que té l'Ajuntament per treballar amb les entitats bancàries? D'aquesta manera desenmascarem a l'Ajuntament i mostrem com no està valorant els conceptes socials. I a més a més podem afegir una segona pregunta. És a dir, hi ha algun criteri social? D'aquesta manera sabem quins són els criteris que l'Ajuntament treballa amb els bancs. Una cosa molt interessant i importantíssima per un canvi. El ciutadà de Terrassa no té accés a tota la informació municipal. La primera, doncs, pel que comentava abans, doncs, perquè moltes vegades aquesta informació està dispersa, no és accessible i no és de trobar-ho. I el fet de preguntar en instàncies, jo crec que precisament és una de les grans forces que té l'OCM. Quan tu fas una pregunta, l'OCM agafa aquesta pregunta, t'ajuda a redactar-la de forma òptima perquè siguis contestis i contestis exactament el que volem, i la portem de forma gratuïta a l'Ajuntament i presentem una instància. Al presentar la instància, això té una entrada de registre, i aquesta pregunta ha de ser resposta per l'Ajuntament, o la no resposta també en si ja és una pregunta. El silenci administratiu respecte a això també és una resposta a la pregunta, és a dir, no ens volen respondre. La força que tenim són precisament les instàncies i el fer-ho tot públic, i el fer-ho tot transparent. Qualsevol pregunta que passi per l'OCM serà transparent, qualsevol pregunta serà un registre, i per exemple ens negarem a rebre trucades de l'Ajuntament. Per què? Perquè la resposta ha de ser per escrit i oficial, i aquesta és la força i el poder que tenim els ciutadans. Hi ha dues entitats que fan preguntes, que hi ha dues entitats a nivell espanyol que controlen com, quina és la transparència municipal, o quina és la transparència municipal. Una és Transparència Internacional i l'altra és un mapa de l'UAB, que ara mateix me'n recordo com es diu, perdoneu. InfoParticipa. El segell InfoParticipa i la pàgina en si, no, ara mateix no, però si busques InfoParticipa al Google, segur que surt. Aquestes dues entitats el que fan és una sèrie de preguntes, en el cas d'InfoParticipa són 41, el de Transparència Internacional ara mateix no ho recordo, que s'intenten respondre a través de la web. Aleshores, tu és una sèrie de valoració i a partir d'aquí fan un rànquing. Quins són els problemes que tenen aquí? Però també aquí hem de ser conscients del procés, primer de tot. És a dir, aquestes preguntes només estan validant que respongui. Però, per exemple, a Sabadell, amb el cas Mercuri, en procés, ha guanyat diverses premis de la millor web de transparència internacional, de la millor web de transparència. Per tant, no, és a dir, aquestes webs no estan controlant ni la qualitat de la informació que estan donant ni una obertura total. I la veritat és que també són qüestionaris molt fàcils de respondre. No són qüestionaris en cap moment ni transformadors ni agressius. Són uns qüestionaris molt, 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 molt bàsics i molt de sentit comú. Però aquí és on entrem, és on entra una miqueta la perversió del sistema. Perquè si nosaltres ens posem a criticar els ajuntaments que estan obrint informació, el que li fas al polític és que li agafi por d'obrir informació. I en realitat és dir, vale, has arribat fins aquí, però nosaltres volem que arribis fins allà. Saps? És una mena d'anar posant la pastanaga i dir, has de seguir avançant, això només és un principi. Clar, perquè moltes vegades aquests ajuntaments que obren es troben que diuen, oh, és que jo obro i em critiquen. I l'altre que no ha obert no em critiquen. És a dir, és una valoració que hem de fer sempre. És a dir, s'ha de dir, molt bé, heu obert fins aquí, us queda molt camí per recórrer. I us criticarem fins que no arribeu allà. I on hem d'arribar? En què tota la informació que generi l'Ajuntament ha de ser pública. I podem accedir. Però ha de ser pública és que jo no haig de preguntar per aquesta informació. Ells l'han d'obrir. Jo com a ciutadà haig de poder accedir d'una forma fàcil i a més aquesta informació ha de ser reutilitzable per màquines. És a dir, l'hem de poder processar amb Excel, amb eines de visualització, amb qualsevol tipus amb anàlisi de llenguatge, qualsevol tipus d'eines informàtiques han de poder treballar amb això. Hi ha una sèrie de consells de formats oberts a nivell internacional. Però és això, la idea és d'un ajuntament transparent. I aquesta és la força i el poder de veure dels ciutadans.